Però tampoc no m'agrada, en absolut, que es despreciï o es vulgui esborrar del mapa la llengua materna. No acostudim la nostra llengua. La llengua ha estat la llengua dels nostres avantpassats, dels nostres ancestres, que és la llengua catalana. I és un vehicle d'una cultura excepcional. Ens sobra molt espanyolitzar, perquè ningú té dret a imposar una cultura per sobre de l'altra. Ja se sap que qui no s'estima la llengua d'un poble, no s'estima aquest poble. Així de curt, així de clar i així de cert. No perquè siguin més o més forts tenen més drets ni més raó que nosaltres.